Gràcies, per tant, per la sessió d'aquest equipament cultural per acollir aquest acte de lliurament del 20è Premi d'Herència Victòria de Treballs de Recerca de Batxillerat, corresponent als anys 2023-2024. Uns premis que convoca juntament amb l'il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Mataró, del qual tinc l'honor de ser la delegada i representant, el grup d'Història del Casal de Mataró, destacant la implicació durant tots aquests anys dels degans que m'han precedit, alguns també avui emèrits que també m'acompanyen sortosament en aquest acte. Veurem qui és el guanyador o guanyadora, el seu accés i els finalistes del 20è Premi d'Herència Victòria dintre dels treballs presentats. I vull destacar que els 20 anys de trajectòria dels premis demostren la bona salut d'aquest certamen que té la voluntat, com en altres ocasions, de fomentar la recerca històrica entre els alumnes de batxillerat i potenciar l'avaluació de nous valors entre els joves. Durant aquests 20 anys, els treballs han tractat sobre temes relacionats amb la comarca del Maresme, en qualsevol dels àmbits de les ciències humanes i socials, la història, l'art, la literatura, el patrimoni, les tradicions, les festes i costums, els personatges, el teatre, els textos, el cinema i també la història de les associacions, els barris, l'esport, la premsa, la lluita veïnal, política i les problemàtiques socials. Gràcies, doncs, per la vostra assistència. Gràcies, per suposar, al grup d'Història del Casal de Mataró, a la seva junta, en especial al president, el senyor Jaume Bellveí. Gràcies per acompanyar-nos i ser presents també a la taula residencial, el senyor Joan Dona Sària, regidor de la Promoció de Ciutat de l'Ajuntament de Mataró, i el senyor Andreu Camí, director de Serveis Territorials de Cultura a Barcelona, així com a 19 guanyadors de les edicions anteriors, els membres de la Junta de l'ICAMAR, que també ens acompanyen, i de grans emèrits com he dit de l'ICAMAR, a més de companys i diputades. Igualment agraeixo al senyor Alexis Serrano, director de l'Arxiu Comarcal del Maresme, la Marta Rovira, consellera delegada de la Cultura del Consell Comarcal, i el senyor Simó López Xiral, director general dels Centres Públics de la Generalitat de Catalunya, la seva presència a l'acte, ja que després donarà pas a una exposició retrospectiva a l'Arxiu Comarcal del Maresme. En Terència, el company advocat Terència Tos i Corina, degà emèrit i membre fundacional del nostre Col·legi d'Advocats de la ciutat, embogit per les lletres, per la història, per la docència, per la cultura, que va passar també per la política i les associacions, inclús per l'excursionisme. Va ser un exemple polifacètic, també en la seva joventut, com vosaltres ara, com els que heu guanyat el premi i com els que heu participat en aquells tots aquests anys. Poeta, articulista, traductor, en Terenci, sens dubte, ni hagués sospitat aquest èxit i estaria molt orgullós dels joves estudiants, futur de la nostra societat i creadors de nous pensaments en prou de la llibertat i normalització. El Col·legi d'Advocats de Mataró, espero que aquí no res de l'advocacia mostra la seva confiança en que vindran moltes més edicions d'aquest premi i continuarà col·laborant amb la societat civil, avui concretament la més jove, per la difusió dels valors de la legalitat. Avui, per tant, és un dia de festa, de celebració, que ho celebrem. I comencem amb un somriure aquest acte dedicat a vosaltres, donant pas al senyor Jaume Bellveí, per tal que intervingui i per donar pas a la intervenció també de la guanyadora del primer premi Codina, a la glossa dels treballs, que farà la Maria Àngel Jovany, la lectura de l'acte del jurat i obrir els sobres perquè per fi sabrem els guanyadors i participants. Bona tarda, il·lustríssima senyora decana del Col·legi d'Advocats de Mataró,
senyor regidor, senyor director general, senyora consellera del Consell Comarcal, il·lustríssims senyors grans, exgrans, autoritats, alumnes, professors, amics, bon matí a tothom i gràcies per acompanyar-nos. Primerament, en nom del grup d'Història del Casal, vull agrair a la Consell Comarcal les facilitats donades per a la celebració d'aquest acte de cultura. Un acte que és especial per aquests 20 anys del Casal. Un acte que celebrem avui amb especial emoció. Però com va néixer aquest premi? L'any 2003 es va commemorar el centenari de Terenci Clos i Codina i en el marc d'aquell any 2 va sorgir la idea de crear un premi per a treballs de recerca de batxillerat. I aquí, si em permeten, m'agradaria tenir unes paraules de record per a Jordi Puig de Rajols, que aleshores era el degà del il·lustre Col·legi de Mataró. Jordi Puig de Rajols va recolzar la iniciativa des del primer moment i gràcies a ell la convocatòria va creixer. La seva implicació en el premi va tenir continuïtat amb els degans Josep Masó, que avui no ens ha pogut acompanyar, després de Julio Naveira, amb qui vam celebrar els 10 anys del premi, precisament, i actualment amb el pastor, que n'ha pres el relleu aquests darrers temps. Tots, moltes gràcies. Un agraïment també als professors que han estat membres del jurat. La Núria Nogueras, la Mercè Cogmer, la Maria Serricrú, l'Antoni Llamas i els actuals, la Mariana Joany i la Filla Guillermo. Moltes gràcies per la feina de tot. I, lògicament, a tots els premiats i, encara més lògicament, a tots els tutors dels treballs d'aquests anys. Alguns de tots els participants d'aquests anys els hem pogut localitzar per poder participar en aquest acte, no a tots. És difícil després de tant de temps poder completar la nòmina de guardonats, però bé, a tots moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Però qui era Terenci Clos i Codina? Terenci Clos i Codina va néixer el 1841 a Mataró, ciutat on també va morir l'any 1903. Fou un jurista i un intel·lectual reconegut tant a la seva ciutat com al país. Va emprendre nombroses iniciatives ciutadanes, com ara l'Escola d'Arts i Oficis, va presidir la Caixa d'Estalvis de Mataró i fou un dels fundadors del Col·legi d'Advocats de Mataró l'any 1867. I va ser el degà al tombat de Serra. Va participar en política, sent elegit diputat provincial del Partit Conservador, i potser aquesta és la faceta més coneguda per tothom. Va ser un poeta reconegut, assagista i articulista en la premsa barcelonina i també en la premsa local. Es va relacionar amb les principals figures de la Renaixença i fou el gran promotor del catalanisme cultural al Maresme. Com a docent, fou professor al Col·legi de Vallania i a la Universitat de Barcelona. Actualment forma part de la Galeria de Mataronins Il·lustres de l'Ajuntament de Mataró. En la seva activitat, doncs, en l'advocacia, en la docència i en la cultura, i també pel seu mataronisme, i permetem també el seu comarcalisme, queda plenament justificat el nom del premi. Un premi que va néixer precisament per divulgar la figura de Terenci Clos i, sobretot, per fomentar el plaer en la recerca històrica. Bé, no vull allargar més, només una darrera cosa. Com cada any, els treballs presentats tenen molt de nivell i realment, he de dir que els alumnes que hi heu participat han proposat força difícil, bastant difícil, per no dir molt difícil. Difícil, quan recordo que va ser la primera convocatòria del premi l'any 2004 i precisament fa molta il·lusió que avui ens acompanyi el guanyador d'aquest primer premi, d'aquí fa 20 anys, l'Ester Ibran. Gràcies per venir, sé que l'hem de acompanyar, si que tens relleu. I també a la Marta Gassàs, que ella va guanyar com part d'aquests primers guanyadors, d'aquelles primeres guanyadores d'aquests primers 10 anys, que va guanyar l'any 2008, crec que posava un treball sobre la profunda. I bé, i també com
també agrair l'assistència dels premiats d'aquests últims anys que han pogut combinar-s'ho per ser presents avui aquí, la Júlia Guerrero, el Martí García, la Maria Sánchez, la Gemma Olivares o la Javi Baez, que també han pogut fer l'esforç d'acompanyar-nos. I els que no han pogut assistir, o que no han pogut realitzar, que en tenen bastants, a tots, enhorabona per formar part d'aquesta petita història. I no m'he fet més. Moltes gràcies per participar i els 4 finalistes, molta sort i ens veiem tots aquí. Gràcies. Doncs si és tan amables d'acompanyar-nos en la banca, gràcies Esther. Una dona ja, basta, els anys passen. Que amabilitat i gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. M'ha fet molta il·lusió que he llegit molta cosa de la recerca. Durant un temps sencer no ho havia fet. I gràcies, com jo vaig fer treball sobre l'evolució urbanística de la ciutat com a tal. Volia ser arquitecta, no sabia si fer treball sobre alguna arquitectura de la ciutat, però sempre m'havia, tot el que era la història de la ciutat m'havia agradat molt, volia conèixer sobre la ciutat, no sabia de cosa que era el turisme, que era l'evolució urbanística com la general. Vaig començar a llegir llibres d'història de Mataró, una mica de veure els casos de la seva evolució des del segle XV fins a l'actualitat, i vaig voler fer com una mica d'història del que havia sigut la ciutat, tota la seva evolució urbanística fins a l'actualitat fa 20 anys, i sobretot el treball es volia enfocar quin rumb agafaria la ciutat al cap dels 10-20 propers anys. Llavors és molt curiós llegir aquest projecte. Llavors, és això. Vaig fer un recull de tots els tràmits, les fotografies de la ciutat, justament en el moment, clar, vaig venir molt a l'arxiu comarcal, l'arxiu municipal, la Nació de Santa Maria, coincidint en aquell moment amb en Josep, bueno, en Josep Maria, que anem a ajudar moltíssim, com a Maria García. En Cussats, en aquell moment en Maria Cussats va fer un llibre també sobre la funció de fotografies i coincidia amb els dos, perquè el seu llibre, la seva fotografies de recerca, no sortia alhora, són aquestes curiositats de la producció de Mataró. I llavors ara, tornar a llegir una mica el treball, deia com la importància de la combinació d'un creixement en la ciutat, com eren les zones que havia en aquell moment una crítica, si seria el present històric de vianants o no. La gent deia, ostres, el fet que el cotxe no podia arribar als comerços, era com un tema de veritat en aquell moment que ara no es qüestionaria, no? La dificultat, per exemple, de la fi peatonal a Sant Josep, que ara és una realitat, llavors anar llegint és molt curiós. Amb el passeig marítim i la recuperació del port, i ho dirà ara és una realitat que ja s'ha fet. Parlo també de la millora de l'accessibilitat, els accessos que s'havien de fer per millorar la rotonda amb el macroparc, l'accés a l'hospital, com totes aquestes realitats, de dir, fira el planejament i és molt curiós que us tornem a llegir. El trasllat de la indústria, de tota la indústria cap als polígons, la crisi del tèxtil que ja és una evidència, com l'iniciator, i llavors, per exemple, la creació de noves zones residencials i part del projecte de la Torre del Saló, que a l'imatge que s'intueix una torre al final de tot, no? I com que només parlo de què apareix, saps? Refereixo l'opinant i ja... Llavors també, per exemple, l'aparició parlo d'aquesta parlant com la cultura de la ciutat, que segurament s'ha de l'inglès, on s'ubicarà, i és com curiós que com més d'actualitat encara, no? La palla, és curiós. La importància de preservar les zones agrícoles i forestals, que les zones parlaven en aquest moment d'aquest molt reproductius. Bé, llavors parlo molt també de la preservació del patrimoni, que m'interessava, que era el pla general, que era un catàleg d'arquitectura arquitectònica en aquell any, feia 3 anys només que s'havia trobat, que era l'any 1920 i el 2003. I clar, en aquell moment vaig esperar una manera d'urbanisme, vaig anar a l'urbanisme, vaig conèixer era pla general, era unes normes urbanístiques, jo volia fer arquitectura, tot el coneixement que vaig adquirir al treball en la seva il·lusió per la carrera, que és planejament, que són normes urbanístiques, que és tot el tema arquitectònic, i que llavors, com m'interessava molt, en el moment que jo vaig començar la carrera el 2004, en el principi va venir de ple, vaig estar en un treball en arquitectura un any, llavors vaig pensar, comença a venir la crisi, trucarem a l'Ajuntament de Mataró si s'hi pot treballar a la pràctica, no? I en aquell moment no ningú tenia, mai havia treballat en la pràctica d'urbanisme, jo vaig trobar cap al morro, en aquell moment amb desbordat, vaig dir que havia fet el treball de recerca sobre l'educació urbanística de la ciutat, amb el primer que vaig fer un dilluns, amb el entrevista el divendres, i el segon vaig començar a treballar al departament d'urbanisme i el coneixement adquirit que m'ha
justament també la tema arquitectònic, un coneixement. Vaig coincidir amb la Marina Catifa i va fer que em va anar molt de treball. He fet el model de l'arquitectura, una altra cosa a Mataró, el coneixement sobre la Mataró, sí, perquè la Seca realment em va donar uns coneixements, vaig voler molt fer, no té molt vinculat, però no vull llegir, i per exemple, sobretot el que m'interessava és el patrimoni arquitectònic, com recuperar el teixit urbà existent, que pot fer una arquitectura una mica del context per assegurar, i després he sigut durant un temps també representant del Col·legi d'Arquitectes a considerar la primera de la ciutat. Aquí i llavors també és una mica com totes les escoles rurals, que m'ajuda molt amb el arquitectura mateix, en Seran, al Museu de Santa Maria, en aquest moment que tenim el Salvador Milà, que va ser conseller de Medi Ambient, va coincidir dos mesos a la de ser igualment moltíssim, i d'altres també que hi ha veies perquè va ser molt tot, que no va ser res. I res, és com va obrir una mica per què recorda el meu treball, jo vaig obrir moltíssim el meu treball. Ara ho dic molt tornant a llegir, us agraeixo la convidat i aquestes curiositats de veure que en anys d'actualitat s'està respectant una mica que vaig plantejant aquesta evolució. Parlo també de l'INSIS en aquell moment, que es va parlar de que era el Tecnocampus, una innovació tecnològica, i com al cap de res ja va ser una realitat. I és ben curiós de llegir i de dir això, és arquitecte i soc fill d'estats propi aquí a Mataró, i de que estic molt convidat. I de fet aquí a la Mataró li dic molt sovint a consultar expedients antics quan l'Ajuntament de Mataró canvia l'organisme, quan fem un projecte de fer com una anàlisi de quines llicències s'havien demanat, i a nosaltres hem estat aquí constantment vinc aquí a consultar expedients antics per veure la meva funció, i res, que espero que el guanyador també hagi gaudit molt del seu treball i que m'ha nascut i m'alegro molt que segueixi fent aquests premis de qualitat. Moltíssimes gràcies. Persones brillants a través o a partir d'aquest premi. Esther, que era una nena, ara és una dona, i hem detectat, almenys en aquests 5 anys que he estat, en el premi com hi ha persones brillants des de molt joves. Bé, ara donarem pas a la glossa dels treballs, que ens la presenta una de les membres de Junta d'Història de Mataró, que és Mariana Jovany, és docent i historiadora. Bona tarda. Jo consideraré la glossa dels treballs finalistes dels premis d'herència consecutiva. Enguany, 4 treballs opten al premi d'herència consecutiva. El treball que porta per títol Cultura Popular i Joves de Calella, l'autor explora com la recerca en què pretén esbrinar la cultura popular i la participació de la joventut en l'experiència de Calella estan relacionats. El seu objectiu principal és intentar fomentar la implicació del jovent en les activitats culturals i locals per poder resistir i conservar les tradicions catalanes. Així es planteja fomentar actes culturals a Calella, conscienciar els joves que la cultura popular i les tradicions catalanes estan perdent, fer un pla de comunicació per arribar a informar la ciutadania de Calella i Rodalies, organitzar una cercavila nocturna perquè hi participin tots els sectors de la població i realitzar un estudi de la participació jove en la cultura popular. Fa una anàlisi detallada de les dades obtingudes de diferents fonts, com ara enquestes, entrevistes i estadístiques oficials, on vol conèixer en detall el perfil dels joves que participen en les entitats calellenques, les seves motivacions per participar-hi, el seu grau d'implicació i la seva opinió sobre la importància de la promoció i preservació de la cultura popular tradicional. Realitza un estudi on localitza els joves implicats en activitats que siguen entitats de la llengua, Colla de Geganters, Associació de Teatre Solidari de Calella, Joventut Artística de Calella, Udols de Foc i Castellers de la Moda. Organitza i fa realitat l'Esbojarrada, una cercavila nocturna que es fa el dia 22 de setembre de 2023 amb els gegants i grallers de Calella i una xaranga com a producte final del seu treball.
Posteriorment, analitza com ha anat l'esdeveniment i conclou que l'esbojarrada té un potencial significatiu per atreure l'atenció dels joves i promoure la cultura popular i les tradicions locals de Calella. Segons l'autora, la celebració de l'esbojarrada va demostrar que els joves poden ser actius participants de les tradicions culturals locals sense comprometre la seva autenticitat i que la inclusió activa dels joves pot enriquir les celebracions i assegurar la seva continuïtat a llarg termini. El treball que porta el títol Navegació astronòmica al GPS de Félix Cardona basat en la trigonometria esfèrica, l'autora fa una recerca que parteix d'unes llibretes del malgratens Félix Cardona, 1903-1982, que hi ha a l'Arxiu Municipal de Malgrat de Mar, on es poden trobar tots els càlculs que va fer per descobrir, per exemple, les cascades del cel de l'Àngel Cresó. L'autora ens diu que tot i que actualment els sistemes de navegació GPS han substituït la navegació astronòmica, antigament aquesta era l'eina òptima per als mariners, doncs permet llegir el cel i relacionar el que deien amb la seva posició sobre la Terra. La navegació astronòmica, explica, és un mètode de navegació tradicional utilitzat per determinar la posició d'una embarcació. Així, per aconseguir situar-se, aquest mètode es basa en observacions dels astres amb sextant i extreure les dades necessàries per així calcular les coordenades geogràfiques, latitud i longitud de l'oceà, amb l'ajuda de la manada nàutica. L'explorador Félix Cardona Cruz fou un gran científic amb coneixements avançats sobre matemàtiques. L'utilitzava per cartografiar i situar-se durant les seves expedicions. L'autora explica que el procediment que coneixement del seu treball ha consistit en anar explicant en els diferents apartats tot el que es necessita per arribar a determinar la recta del projecte. Ha inclòs dins la part teòrica diferents problemes que conformen la part pràctica, ja que creu que és la manera d'entendre i il·lustrar el treball i trobar-li sentit a tota la connexió. Ens diu que ara coneixent millor la biografia de Félix Cardona, ha vist que un dels objectius de les seves exploracions va ser la de cartografia i posicionar geogràficament el seu entorn de Veneçuela en mapes. Explica que la recerca li ha permès ampliar els seus coneixements sobre matemàtiques, apropar-se a la figura del malgratens Félix Cardona i sobretot endinsar-se i aprendre sobre un tema que li era totalment desconegut, la navegació astronòmica, que durant cents d'anys, generacions senceres de navegants, astrònoms, geògrafs, matemàtics i fabricants d'instruments han utilitzat com a art i ciència. Per fer la seva recerca ha utilitzat fons de primaris d'arxiu, ha assistit a una xerrada i ha consultat bibliografia webgràfica. El treball que porta per títol Antics oficis al Maresme del segle XX, l'autora fa una recerca que parteix del seu interès pels oficis que hi ha hagut al llarg del segle XX a la comarca del Maresme. La hipòtesi de treball que comprova a través del seu estudi és que la desaparició i canvi d'alguns oficis s'ha produït per millores en la mecànica, per la manca de rendiment econòmic, per la deslocalització i per la reducció de la demanda. Un recull d'oficis que s'han perdut o bé s'han transformat en artesans i per això explica que consisteixen i els contextualitza en moltes poblacions del Maresme. Analitza 42 oficis, 6 del sector primari, 21 del sector secundari i 15 del sector terciari. En fa una descripció, posa exemples reals de persones que els feien i il·lustra cadascun d'ells amb imatges extretes de diferents fonts com ara llibres, revistes, fonts d'arxiu, fonts familiars, web, xarxes socials, programes de televisió i imatges. La investigació no té sols com a base la recerca bibliogràfica, sinó que també té una part teòrica d'història oral. Així fa 4 interessants entrevistes a un matalasser, a un guardafulles, a un sastre, a un vimater i a una pastissera amb què elaboren deures artesanes. L'autora, a partir de l'anàlisi d'oficis desapareguts o ben transformats en artesans, vol comprovar els canvis socials que s'han produït a la societat durant el segle XX i com això ha afectat les persones que la comarca del Maresme.
Per exemple, es conclou la investigació explicant que ha vist que dels oficis analitzats encara en queden, tot i que modificats per adaptar-se a les necessitats i costos del mercat actual. Per exemple, el treball del Riemann, que ha passat de fer coves i cistells a fer llums per hotels, restaurants i primats, o de la Mista, que s'ha transformat en els socorristes de la Creu Roja que comprimim a l'estiu les classes. Ens diu que desconeix si al llarg del segle XXI aquests oficis es mantindran o acabaran desapareixent per la introducció de les noves tecnologies o nous gustos socials. Però sabem que el treball artesanal és un valor afegit en l'elaboració de productes i que actualment té una altra valoració per part d'alguns compradors, creu que alguns de ben segur superior. Finalment, el treball que porta per títol Les Santes, la transformació d'una festa de la religió a la ludicitat, l'autor explora una recerca que parteix de l'estudi de l'evolució festiva de les Santes, la festa major de Mataró. Es planteja com a hipòtesi de la seva investigació que la festa major de Mataró ha patit una evolució al llarg del temps que es pot relacionar amb el context històric de cada moment i vol comprovar com els canvis socials, polítics i culturals de Mataró han contribuït al fet que es doni un canvi de la festa. Com a objectiu principal vol conèixer a través del context històric i de l'estudi de la història moderna quina és l'evolució que s'ha donat a les santes que les han portat a ser més úniques que religioses. Investiga els actes que es donen a terme durant la festa, les comparses institucionals i les anècdotes d'aquestes, també els diferents actors i busca persones que han influenciat molt en la història actual en les seves propostes i aportacions. Pel que fa a la part teòrica de la recerca, es basa en una àmplia bibliografia gratuïta incluïda a l'arxiu de Santa Maria de Mataró. Pel que fa a la part pràctica, fa 4 entrevistes a una persona que canta la missa de les Santes, Soledad, a un arxiver, escriptor de llibres i expert en temes relacionats amb aquesta festa, Nicolau Porteras, a una persona relacionada amb les diableses, Laia Ropera, i un seranter, Eudal Sen. Després del seu treball, Víctor va concloure que les preguntes s'han modificat les santes i s'han convertit en més lúdiques? La resposta és afirmativa. I a la pregunta s'ha perdut la part religiosa? La resposta és negativa. Un cop acabat el treball i després d'haver realitzat la seva investigació, Víctor creu que de ben segur queden obertes moltes vies per tal d'aprofundir en aquest tema i que poden ser la base de partida d'altres treballs escolars. Algunes d'aquestes poden ser, per exemple, el debat sobre la incorporació de noves comparses al seguici festiu, possibles mesures per desmassificar la festa, cap on va la festa els pròxims anys, quins actes es poden millorar o innovar, i noves vies per expandir la festa fora del centre de la ciutat. El jurat del 20è Premi Terenci Tos i Codina a través de la recerca de batxillerat del curs 2023-2024, reunit a Mataró el dimarts 21 de maig de 2024 i format per la senyora Maria Àngel Jovany i Pinós en qualitat d'historiadora i docent, el senyor Víctor Ximí Gainal en representació de l'Institut d'Ensenyament Secundari Tos i Codina, el senyor Jaume Gaí en representació del grup d'Història del Casal, el secretari del jurat, i la senyora Maria José Pastor Santana, degana de l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Mataró i president del jurat, acorda atorgar un accèssit al treball titulat Antics oficis al Maresme al segle XX, que s'ha presentat amb el pseudònim de Filòdora, i declara guanyador del 20è Premi Terenci Tos i Codina de treballs de recerca de batxillerat al treball Navegació astronòmica, algebrista de Fèlix Cardona, basat en la trigonometria esfèrica. Ara anirem cridant els finalistes, a més de posar cridant
passarà per aquí, recollir el diploma i amb accés a la guanyadors la intervenció explicant el vostre treball. Fara Negra i Batlle, alumna de l'Escola Pia de Calella, amb el treball Cultura Popular i Joves a Calella, que han estat tutora Marta Tarrides Cortet. El segon finalista és Carlos Málvarez Bracero, alumne de l'Escola Sagrada de Mataró, amb el treball de transformació d'una festa de la religió a la universitat. I n'ha estat la doctora Joana Maria Abril Egea. L'accèssit. Ariana Llamas Vives, alumna del Col·legis Maristes Valldevià de Mataró, amb el treball Antics oficis del Maresme al segle XX, i n'ha estat el tutor David Caravaca. I el Bernat. Bé, i el que estem esperant, hem de conèixer la guanyadora. Lídia Ramos Baixera, alumna de l'Institut Ramon Turbo i Verdader de Malgrat de Mar, amb el treball Navegació astronòmica al GPS de Fèlix Cardona, basat en la trigonometria esfèrica, del qual ha estat tutora Amparo Tudela. Es fa lliurament del diploma de guanyadora i el xec amb l'import del premi. Bona tarda a tothom. En primer lloc em presento, jo em dic Lídia Ramos i soc estudiant de l'Institut Ramon Turbo de Malgrat de Mar. I bé, com han dit, el meu treball es titula Navegació astronòmica al GPS de Fèlix Cardona basat en la trigonometria esfèrica, que he analitzat el repte de navegació astronòmica d'un personatge del meu poble. I els volia agrair a tot el jurat per reconèixer amb aquest premi aquest treball i res, la veritat és que no m'esperava i moltes gràcies. Sí, no res, molt breument. Bé, fa un temps ja que l'arxiu custodia els treballs del premi. Feia molt de temps que ja en Jaume ens els anava portant, doncs cada edició ens els anava portant. Inicialment els primers treballs eren tots en paper, perquè també 20 anys, doncs clar, signa dels temps, no? I en els darrers anys, doncs els suports són òptics. Bé, per això són els arxius, per custodiar la documentació en tots els suports. Aquí tenim pergamins, tenim plaques de vida, tenim negatius, acetats, en paper, sí, i també zeros i uns a punta mà. Doncs bé, aquí custodiem tots els vostres treballs, tots els que heu participat en les edicions anteriors. Jo m'adreço especialment als antics, els historiadors, els arxivers tenim aquesta preferència, això és de formació professional. I hem volgut, perquè feia un acte aquí, doncs Jaume ens va demanar de fer l'acte aquí per donar-li
una ubicació diferent, no? 20 anys després del primer, dic, home, sí, fem una sala i vaig dir, i per què no fem, ja que tenim els treballs, per què no els exposem, per què no fem una petita estesa? I això és el que hem fet, una mica aquí ho podem anar resseguint, aquí els primers, podem anar resseguint aquests 20 anys de premi, i són gairebé tots els treballs, accèssits, finalistes, i després sapigueu també que hi ha alguns treballs que tenen un suport audiovisual, també hem posat una pantalla. Aquí es tracta de venir i badar, perquè aquí hi ha una estona, hi ha uns senyors documentals, per exemple, hi ha la reproducció de la vila romana de Torre Llauder, que val molt la pena, hi ha, per exemple, un treball sobre Mauthausen. Per tant, jo trobo que aquí és una bona mostra d'aquests treballs, perquè aquí són tots, i dir que a l'última vitrina hi ha els dos treballs, el Premi i l'Accèssit, que estan tombats, perquè això ja ho tenim muntat des d'ahir i no es podia saber. Demà, si veniu, ja els trobareu de cara amb la premiada i l'Accèssit que s'ha lliurat. Només regraciar al col·legi, a l'Ajuntament, al Consell, de Catalunya i sobretot el grup d'Història del Casal, que fa aquesta feina encomiable d'estimular la recerca a tots els instituts de la comarca, que això té un mèrit monumental i descomunal, perquè la comarca és molt llarga, hi ha molts instituts, no sé quants, tampoc t'ho pregunto. Al país 2.570 centres de primària. M'agrada una mica menys, però en qualsevol cas és una feina molt meritòria, doncs això, anar empenyent els mateixos professors, els mateixos tutors. No defalliu, jo sé que són moments difícils, però sobretot no defalliu, perquè d'aquí 20 anys quan són els 40. Jo encara hi seré. Consellera comarcal d'Educació, Joventut i Cultura, en primer lloc agrair al Col·legi d'Advocats el seu compromís durant 20 anys i esperem que per sempre amb un premi. Heu de pensar que els col·legis d'advocats en aquest país han sigut molt importants per la història d'aquest país. He estat vinculada a la Fundació Congrés de Cultura Catalana durant un temps i per tant he tingut una relació amb l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona, he participat per tant en el Premi Casals de Carrera de Dret Civil en català, però també hem fet moltes altres coses, com un documental sobre el Congrés. Per tant, els col·legis d'advocats van ser refugi durant la democràcia per moltes iniciatives ciutadanes, continuen sent avui un puntal, com demostra el suport del Col·legi de Mataró a aquest premi. I, per tant, un agraïment molt especial i una explicació també de la importància que té aquest fet, i també un agraïment molt especial al grup d'Història del Casal, perquè són les entitats també les que fan cultura en aquest país i a vegades fins i tot traspassen allò que s'anomena cultura popular i fan el que dèiem cultura científica. I cultura científica no la fan només les universitats. I això també és una altra lliçó que avui crec que m'agradaria remarcar i que hem d'aprendre. I en segon lloc voldria felicitar a totes les persones que heu participat en el vostre treball de recerca. Jo quan estudiava a l'institut teníem les ciències socials bàsicament era geografia i història. Jo soc sociòloga. Per tant, avui heu guanyat una amplitud de mires que demostra a més el premi, el treball premiat demostra aquesta amplitud de mires, perquè estem parlant de cultura científica, de navegació, d'història, però també de matemàtiques i de moltes altres coses. El Premi d'Arquitectura també de fa 20 anys demostra aquesta amplitud i avui dia, i el fet que hi hagi dos treballs finalistes sobre cultura popular, que també és un dels meus àmbits de recerca, m'ha fet moltíssima il·lusió, perquè vol dir que això va endavant, que la cultura popular comença a tenir un cert pedigrí, cosa que també està molt bé, i a més que es vinculi amb la joventut encara molt millor. Per tant, celebro que els temps, amb la vostra mirada de joves estudiants, ens ensenyeu una mica com evolucionen els temps, i els temps en aquest sentit ens han donat una perspectiva molt més àmplia, molt més rica i molt més interessant. De tota manera, he de dir que la història per mi
va ser l'assignatura de l'institut. Jo encara soc amiga de la meva professora d'història de l'institut, i ens veiem cada any. I va ser per mi un element important de creixement com a persona, conèixer la història de Barcelona. Vaig estudiar a l'Institut de Barcelona, però acabava d'arribar de Banyoles i per mi conèixer la història de Barcelona va ser com lligar-me a la ciutat, com explicava abans l'Ester, aquest vincle amb la ciutat, aquest vincle amb la societat que ens fa créixer com a persones. I la recerca i el treball de recerca a batxillerat crec que va ser un encert quan es va estrenar aquesta modalitat, que no hi era a l'època que estudiava jo, perquè quan tu estudies reps molta informació, però quan fas un treball de recerca ets tu que estàs sent protagonista de la ciència, en majúscules i amb totes les seves varietats. I això jo crec que és un gran encert i ens fa com a persones i ens orienta i ens obre portes i ens fa conèixer gent i ens fa descobrir moltíssimes coses i és una experiència vital apassionant. I per tant, doncs res, felicitar-vos a tots i totes per participar, als premiats, a l'Arxiu Comarcal, que sempre té iniciatives, exposicions i tenim un arxiu que fa molta activitat i també us convido, per tant, a venir-hi, a treballar, a fer de voluntaris, si us ve de gust, i a explorar el món a través del coneixement. Moltíssimes gràcies. L'avantatge de parlar l'últim és que ja pots deixar el discurs a banda i improvisar-lo, però en tot cas no serà improvisat perquè sí que tenia clar el que volia dir. En primer lloc, soc en Simó López, soc el director general de Centres Públics. Saludo les autoritats, la direcció territorial, la DIC Valcudà, les autoritats de reconegut prestigi, com la Maria Àngels Ubany, a part de tots els que ja hem mencionat i que per tant també doneu-vos per saludats davant del risc de no saludar algú, regidor, de no saludar algú i que, en tot cas, amb aquesta perspectiva i aquesta òptica, sí dic que he tingut la sort i el privilegi també de ser el director de l'Institut Clos i Codina de l'any 17 a l'any 21, però treballar-hi des d'aproximadament el 2010, també amb aquesta aposta ferma, com heu parlat abans. I jo el que intentaré fer, que ho veiem, és un paral·lelisme entre l'actualitat, com deia l'Ester Ibrand, és a dir, el seu treball de fa 20 anys d'aquesta primera mostra, no està actualitzat, però jo me n'he anat fins a Terenci. Terenci Clos i Codina, que va ser un referent, amb el seu germà Silví, van començar a estudiar els maristes, després és veritat que van a Escola Pia, van ser professors dels maristes, i en tot això aquesta vocació els va portar a diferents coses. La primera és la recerca. Som aquí amb una mostra de treballs de recerca. Jo no em vull recordar només i únicament d'aquesta mostra Clos i Codina. Recordarem les que hi ha a Mataró, que també són la mostra Eureka i la mostra de treballs científics. És a dir, qualsevol oportunitat de mostrar allò que un alumne ha produït ens porta a un coneixement més competencial i alhora interioritzar-ho millor. És a dir, quan aprens realment el treball que has fet? Quan l'has explicat 3 vegades, sota el meu punt de vista. En tot cas, després podem discutir. L'excel·lència. Terenci Clos i Codina buscava l'excel·lència. Tota la seva història, tota la seva vida, hi ha motius d'excel·lència, viatjant, Barcelona, Mataró, referència. Perfecte la música. Bé, va treballar intel·lectualment reconegut. Què estem fent avui? Reconèixer aquesta intel·lectualitat no només dels guanyadors d'enguany, sinó també d'aquesta mostra que es consolida com a referència en la ciutat de Mataró i del Maresme, també de Pineda, fins a Malgrat, felicitats. El Ramon Torró també, del qual també en soc director general, per tant no el faig meu. I en tot cas la consolació és molt important. Escola d'Arts i Oficis. Terenci Clos i Codina va col·laborar directament amb l'Escola d'Arts i Oficis. Us ho relacionaré amb l'actualitat. L'Institut Politècnic Miquel Biada neix d'aquest moment de les escoles d'Arts i Oficis, centre que s'ha integrat recentment a la xarxa de la Generalitat i al qual hem pogut ampliar no només l'oferta formativa dels cicles del Miquel Biada, sinó també un cicle de grau superior de l'àmbit de l'atenció de les persones al Puig i Cadafat o els sociosanitaris en el Satorres. Per tant, aquesta xarxa també amb el Clos i Codina, que per cert estem en la xarxa de formació professional dual des del 2012 que es va originar, ens donen tot aquest significat també relacionats amb el món. Poeta reconegut, us reconeixem els treballs, jo també aquí hi ha l'altre protagonista, us reconeixem els treballs
què heu fet i per tant us ho reconeixem. Per què ho dic això? Perquè va ser, com sabeu, mestre en gai saber. Què comporta ser mestre en gai saber? Dominar diverses disciplines, presentar-te en diferents premis i guanyar-ne fins a 3. Us estic convidant que seguiu aquest camí també i que aquest coneixement, mentre més el pugueu explicar i ensenyar, la societat se'n beneficiarà. I també us convido, entre iguals, amb els vostres companys, en aquells que ara comencen batxillerat, que els encoratgeu a cercar aquesta excel·lència i aquests treballs. 10 mataronins il·lustres, Terenci Toso i Codina és un d'aquests 10, espero poder ampliar la galeria amb algú de vosaltres. Finalment, hi ha un treball sobre els antics oficis, per tant ho relaciono directament amb el que he dit del centre del Miquel Biada i d'aquesta proposta per l'FP que hi ha ara, a partir dels centres integrats, per exemple, que aquí a la comarca del Maresme ja hi ha diverses propostes per desenvolupar. I finalment també, no em vull equivocar del nom, Lídia Ramos, ho dic bé? Doncs també com a enginyer de telecomunicacions et convido, no només en el teu espai trigonomètric de geolocalització, sinó també et convido a que ens ajudis a programar el GPS, que és la versió que coneixem aquí a Europa, però també el GLONASS, que és el de la Unió Soviètica, i altres desenvolupaments trigonomètrics que fan servir el càlcul que tu molt bé has fet en el teu treball, de manera que puguem evolucionar en un moment en què la freqüència de banda és més escassa i haurem de pensar de quina manera transmetem aquesta comunicació en un moment en què tenim tot l'espectre, que no veiem, però tenim tot agrupat. Moltes gràcies, gràcies per participar. Als centres, gràcies per impulsar els vostres alumnes, a l'alumnat, portar-los aquí, continuar treballant i que es consolidi, que ja està consolidada la mostra de treballs de Tos i Codina, que el nom de Tos i Codina arribi molt més enllà i esperem 20 anys més. Moltes gràcies. Fem oficial la foto? Agraeixo tot l'equip del Tos i Codina, de professors, de grans estudis que estan aquí també. Coordinador de batxillerat. Quedes a la foto. Si hi ha el punt, De dia. Jo demanaré que alguns facin la foto Això no és per mi, Ara millor que encara no hi entreu tots, Falta. Ara sí, ara sí. El que fa. Vale, ara sí. Sí, Joan, ok?